Espero que sigui l'inici d'una segona sèrie dels Diàlegs de Barcelona. Aquests Diàlegs de Barcelona que es va fer als anys 80 i que van començar amb un diàleg entre el Pasqual Maragall, que aleshores era alcalde, i la Maria Campany, que aleshores estava a punt de ser regidora de Cultura. De manera que tornar a començar una segona sèrie amb un altre alcalde és bastant significatiu i espero que realment això sigui una continuïtat i tinguem 50 volums més de Diàlegs de Barcelona. Em sembla que la ciutat és diàleg, i per tant el que dos barcelonins que s'estimen aquesta ciutat comencin a parlar sobre la ciutat i sobre diferents aspectes de la vida social, cultural, també política, em sembla un bon exercici, que és cert que hauríem d'anar fent, perquè és important en una ciutat que és diversa agafar personatges, persones que poden tenir punts de vista diferents, però que malgrat això són capaços d'intercanviar idees i d'expressar somnis i reptes de la ciutat.